Hola, què tal? Dia 4 d'abril, divendres, per fi. Informació de servei. Tornarem a tenir pols en suspensió que es difuminarà amb els núvols alts. Poden ser força densos al matí, però a partir del migdia seran més prims. Anem a les notícies. Comissats. Més de 125.000 euros en tabac i diners en efectiu en una operació antidroga al pas de la casa. La policia i la duana desarticulen una xarxa de contraban que operava de forma reiterada amb 6.000 paquets intervinguts en l'últim lliurament. Ja veig a Interior comprant els terrenys al costat del centre penitenciari, que ja no hi queben més. Més coses. Amb tot això de la guerra comercial que ha engegat l'amic Donald Trump, n'hi ha que s'aprofiten. Aquest és el cas d'Andorra Turisme, que amb tot l'enrenou ha modificat la seva campanya d'estiu per arribar 100% online als Estats Units, Canadà, Mèxic i Brasil. Com que els arancels a nosaltres ni ens va ni ens ve, perquè no exportem res. Com no sigui que res, anem a ficar el nas a veure què rasquem. I seguim amb la reacció dels arancels a l'amic Donald Trump, perquè sembla que ens hagi tocat la grossa al tenir només el percentatge base del 10%. He llegit, Donald Trump ens perdona, amb l'egocentrista que és. Segur que sap on és Andorra, perquè aquí no tenim ni cereals, ni petroli, ni som un punt estratègic de pas del transport fluvial. Va, ho deixem aquí. Ens tornem a posar dilluns, més i millor. Bon cap de setmana. Adeu.